A milers de quilòmetres del conflicte, la gent que ha abandonat Ucraïna fugint de la guerra busca la manera d'ajudar. A Benicarló, al Baix Maestrat, dos famílies han creat un grup de música i tots els diners que recapten amb les seues actuacions els envien al seu país. La música també ajuda així a alçar la moral d'altres refugiats ucraïnesos. Han fet de la música la millor arma contra la guerra. Solamente he tenido un teclado en casa y está. Y así empezó. A més dits i les veus, estos dos matrimonis i les seues filles posen banda sonora a milers d'històries. Preocupo por mi marido. A la seua pròpia, com la d'Ola, amb una boda celebrada a pocs quilòmetres de les trinxeres. De momento puede escribir cada día. La seua mescla de folklore, arrels i lírica. Música ayuda por corazones. Canta la pàtria convertida en refugi per als qui veuen les seues ciutats durament bombardejades. Cantamos, lloramos, juntamos. Tot el que recapten es destina al poble ucraïnès, als soldats. Un Snickers, chocolatina, dice, muchas veces nos salva la vida. Els ho fan arribar en una de les furgonetes que han pogut comprar. I ells mateixos els tornen l'agraïment. Estos dies la seva música acompanya el primer Nadal lluny de casa. No podemos estar muy felices, porque todo pensamiento como está por allí. I els ajuda a somiar amb un desig compartit. Volveremos a cantar canciones felices. Queremos que se acabe esta historia. Que es pose fi a l'horror d'esta guerra.